Es presentem ara el joc del can-can. Per això necessitarem ja ràpidament voluntaris. 6 voluntaris, per favor, s'alcen d'entre els cavallers del públic que vulguin participar, que tinguin alguna dot de ballerí, perquè comencem d'ací un moment el joc del can-can. Anem a buscar el concursant color roig. Per a este primer joc del can-can comptem amb la col·laboració de Mademoiselle Hélène. Bon nuit, Mademoiselle. Bon nuit. Ella és la ballarina que farà la demostració als voluntaris, als participants de les files, d'en quines posicions tindran que respondre. Per favor, Mademoiselle, quan vulga, fa aquestes demostracions de les 3 posicions. Anem a veure. A terra. Aquesta serà una de les posicions que tindran que fer els participants, no tan perfecta, òbviament, com l'ha fet la nostra ballarina. La segona posició és peu altet. Està clar? La tercera posició, la que hem denominat així en el nostre tria 3, pompís. Anem a veure-la. Correcte. Tenim ja els 6 voluntaris i 6 participants. Per la fila número 1, Josep Ramos, de Sallent. Representant de la fila número 2, Josep Telesforo, també de Sallent. Representant de la fila número 3, Vicent Aznar, de Xàtiva. En la fila número 4, Òscar López, de Sallent. En la fila número 5, Enric García, de Xàtiva. I representant de la fila número 6, Toni Molla, de Canals. Este és l'aplaudiment del públic. Recorden que ells representen a cada una de les files i el guanyador en este joc determinarà la fila de la que anem a traure el concursant color roig. El joc és molt fàcil. Hi ha 5 preguntes que tenen que contestar els voluntaris, però no de paraula, sinó amb una d'aquestes 3 posicions que ha fet Mademoiselle Hélène. Però, abans, anem a fer un xicotet assaig per veure com estan de forma els nostres voluntaris amb Mademoiselle Hélène. Anem a l'assaig quan vulgueu. Molt bé, i aquest és l'aplaudiment també del nostre públic a la fabulosa demostració. Recordem, anem ja a la prova. El guanyador s'endurà 25.000 pessetes i determinarà la fila de la que traurem el concursant roig. La resta s'enduran 10.000 pessetes i també, com no, el calorós aplaudiment de la seva fila a la que representen. Anem ja amb el joc, anem ja a la primera pregunta. Qui deia la frase «Obrit sèsam»? A terra, Aladí. Peu altet, Alibaba. Pompís, Simbad. Qui deia la frase «Obrit sèsam»? Música! Temps per a la resposta. Anem a veure la solució correcta. El que dia la frase «Obrit sèsam» era Alibaba. La posició correcta era la de peu altet. A veure quants peus altets tenim ahí. La 6, la 5, la 2 i la 3. Este aplaudiment també del nostre públic. Les altres files queden una llàstima eliminades. Anna es fa entrega de les 10.000 pessetes i continuem el joc. Anem ara a la segona pregunta. A on van tots els camins? A terra, a Jerusalem. Peu altet, a la Meca. Pompís, a Roma. A on van tots els camins? Música! Molt bé. Tots els camins diuen que van a Roma. La posició era Pompís i excepte el representant llàstima de la fila número 3, continuem amb la resta amb més preguntes. Anna li fa entrega de les 10.000 pessetes i té este aplaudiment.
La representació que queda, fila 1, fila 2, fila 5 i fila 6. Anem per la tercera pregunta. En un sofregit, què es posa primer? A terra, la ceba. Peu al tet, la tomaca. Bon pis, la pebrera. En un sofregit, què es posa primer? Música! A veure, per favor, posicions. I en un sofregit, com es nota que no cuineu, les dones diuen que es pica la ceba. La posició era a terra. Ningú dels nostres 4 participants, els que quedaven, havia encertat que la ceba i aquesta posició a terra, però continuem perquè es queden 2 preguntes més. Anem a la següent pregunta. Després de Barcelona, a quina ciutat se celebraran els següents Jocs Olímpics? A terra, a Atenes. Peu al tet, a Melbourne. Bon pis, a Atlanta. Després de Barcelona, a quina ciutat se celebraran els següents Jocs Olímpics? Música! A veure, per favor, cavallers, posició. Coneixien efectivament que la solució era Atlanta. La posició era Pompís, excepte el representant de la fila número 1, llàstima, les 10.000 pessetes i este aplaudiment. 3 representants i última pregunta. Endavant amb ella. A quin país hi ha més gavatxos? A terra, Itàlia. Peu al tet, França. Bon pis, Portugal. A quin país hi ha més gavatxos? Música! Cavallers, posició. Efectivament, la solució era França, excepte el representant de la fila número 2 ho havia endivinat, peu al tet, i una llàstima per a la fila número 2. Hi ha desempat i este aplaudiment, com no. Qui traga el misto més llarg donarà la representació de la fila de la que traurem el concursant color roig. Ja el tenim, representant de la fila número 5. Per favor, del públic, la fila número 5, feu el favor de posar-se drets per a que es vegem una miqueta a les cares tots, a veure d'on anem a traure el concursant roig d'esta nit.